I la corrupció torna a estar entre les principals preocupacions dels espanyols, segons el darrer baròmetre del CIS. En concret, se situa en el quart lloc, per darrere de l'atur, la situació econòmica i la Covid-19. El baròmetre elaborat la primera setmana de setembre dona al president Pedro Sánchez la valoració més baixa des que va començar la pandèmia, amb un 4,6. Tots els líders, de fet, baixen de nota. Sobre intenció de vot, augmenta l'avantatge del PSOE per sobre el PP i s'incrementa el suport a Ciutadans. De fet, la població taronja és la que més puja.